Si et trenques un os, pots intentar curar-te tu sol amb vídeos d'internet. O pots anar a un especialista que és el traumatòleg. Crec que preferiràs anar a un especialista. Amb les assegurances és el mateix. És el mateix. Hi ha moltes maneres de buscar una assegurança. Escriu assegurança de cotxe en el teu cercador d'internet habitual i apareixeran 7.480.000 resultats. I si escrius tipus d'assegurança de casa, tindràs 699 milions. Has d'escollir bé. Perquè imagina't que tens un os trencat i el metge només t'atén per telèfon. O et diu que només et cura la meitat de l'os perquè la clàusula que ho cobreix no la té contractada. Això no t'agradaria. Això no t'agradaria. Amb les assegurances És el mateix. és el mateix. Imagina ara que el teu metge a la mateixa consulta ven telèfons mòbils, rentadores, cotxes, televisors, viatges. I gas, i electricitat. Probablement preferiràs que el metge sigui un especialista de veritat. Amb les assegurances és el mateix. És el mateix. Hi ha moltes maneres de contractar una assegurança, però que no et tornin boig. Que no et tornin boig. Confia en un mediador d'assegurances Un especialista al teu costat que no intenta vendre't altres coses sobre la marxa. que et garanteix la millor assegurança per a tu i per la teva butxaca, sense que et costi més diners. El mediador és un professional de confiança. És l'únic que coneix les teves circumstàncies i que t'oferirà l'assegurança que cobreixi les teves necessitats. El mediador sempre estarà al teu costat per recolzar-te i per assessorar-te quan més ho necessitis. En qui confiaràs les teves assegurances?